Sembla que el desplegament de la fibra òptica a Bigues i Riells ha generat certs dubtes sobre si la fibra arribarà a tots els punts del municipi o no. Davant la confusió, des de l'Ajuntament s'ha volgut confirmar que s'ha atorgat la llicència a dues empreses per tal que facin el desplegament a tots els punts del municipi. Tendremos nosotros a día de hoy dos empresas que harán el despliegue de la fibra óptica. Una en concreto es una empresa que es Telefónica y la otra es una fundación, Gifi.net. Estas dos empresas, sus modelos de negocio y de distribución, no queremos entrar ni a valorarlos ni sabemos exactamente cuáles son. Sí que es verdad que lo que nos han transmitido es que una de ellas lo hará conforme pueda, económicamente, y la otra quiere empezar a distribuir en marzo. Esa es toda la información de la cual nosotros disponemos. Y muy importante, las dos empresas dicen que llegarán a todas las casas del municipio. Alguns dels veïns han cregut que l'única manera de fer arribar la fibra fins a casa seva és pagant, un fet que no és del tot cert, i és que el model de negoci i les condicions econòmiques de cadascuna de les empreses són diferents. L'Ajuntament insisteix en que s'ha atorgat la llicència per fer el desplegament a tot el municipi. Y a día de hoy, vuelvo a repetir, y quiero que quede muy claro, que el Ayuntamiento, la información que tiene es que las dos empresas harán el despliegue en todo el municipio. Todo el municipio es desde Can Barri hasta Racó del Bosc. De moment, la informació de la que disposa l'Ajuntament és que una de les empreses ha confirmat la seva voluntat de donar servei a partir del mes de març. Per part de l'altra empresa, no s'ha confirmat de moment cap data.